Hola, yogis. Namasté. Avui anem a treballar la força de les teves cames, la potència. Anem a sentir molt bé aquests peus. Avui començarem de peu. Tot i que treballarem un pelín al principi per escalfar el cos una mica més ràpid, no per això deixem de respirar sempre pel nas, i inhalar i exhalar, sempre donant èmfasis i molta importància en el que és la teva respiració. Recorda que sense la respiració no hi ha ioga i sense ioga no hi ha respiració. Vull dir que va unit i donar-li molta importància. Començarem a fer-ho més ràpid per escalfar i després, quan anem acabant la classe, farem exercicis de pranayama per allargar aquesta respiració. Comencem. Començaràs de peu i començarem amb els peus una mica oberts, amb els peus sobrarelats a la terra. Recorda sempre mantenir el mànic a dintre, el plexe solar, la força, el core està sempre en el centre del teu cos. Doblegaràs una mica les cames per veure aquí hi ha la força de les teves cames, i ens anem a la respiració, el que dèiem. Anem a respirar, anem a sentir aquesta energia de les teves mans, que a l'inspirar el diafragma puja, inspiro, a l'exhalar baixa aquesta energia cap a baix, donant espai a aquests pulmons. Inspiro, pujo, les cames sempre quietes, exhalo, baixo. Inspiro, pujo, exhalo, baixo. Sentint aquest diafragma com puja i baixa, inspiro, pujo, exhalo, donant espai. Fes-ho molt lent, inspiro, pujo, oblida't de les cames, exhalo, baixo. Inspiro, pujo. Cada cop més lent, cada cop observant més, exhalo, baixo. Inspiro, pujo. I exhalo, baixo. Última. Inspiro, pujo. I exhalo, baixo. Les cames es mantenen igual. Agafem les mans per darrere i estiro els ombros cap a baix, no cap enfora, sinó cap a baix, cap a la terra. I des d'aquí movem el cap a un costat. Inspiro, allargo l'altre costat. Un cop més, inspiro, mantén aquí. I a l'altre cantó allargo el trapezi. Des d'aquí comencem a fer voltes, poquet a poquet, els ombros no es mouen, les espatlles. Les cames segueixen enganxades els peus a la terra i els genolls doblegats. Cap a l'altre cantó, sense perdre l'equilibri, sempre molt a poc, observant el moviment del cap i les espatlles molt quietes i molt avall. Des del centre, inspiro amunt, exhalo, mira la terra, inspiro amunt, exhalo, mira terra. I des d'aquí al centre miro per sobre l'espatlla dreta, queda't aquí respirant, exhalo al centre, inspiro normal i miro per sobre l'espatlla esquerra. I respiro i exhalo. Observa que les deixo anar. Observa que les cames comencen ja a picar una mica. Des d'aquí, tranquil·lament, queda't una mica més a baix encara. Anem a treballar la cintura. Anem a moure només la part alta i l'estómac ben fort. Només es mou aquesta part d'aquí. Les cames immòbils, quietes. Potser fa una miqueta de mà a l'esquena, com la tinguis aquests dies de tant estar al sofà. I des d'aquí, sempre amb la respiració, per això, ràpida. I vaig
inspirant i exhalant. Mantén l'estómac fort. Observa que estàs fent un massatge aquí, tota aquesta zona. Afluixo. I afluixa cames. Observa que cansa. I tornem a fer una sèrie. Torna a portar les cames a baix. Ara si tu el que puguis també, mantén arrelat a la terra amb fermesa tot això i tornem aquí. Descanso, segueixen les cames doblegades. Des d'aquí mobilitzem el braç dret. Inspirant i exhalant. Observa la teva energia cada pressa que puja. Respirant. Ens anem a l'altebraç. I endavant. Descanso. Aquest a darrere. Descanso. L'altre darrere. Els dos. Inspiro, exhalo. Inspiro, exhalo. Darrere. Inspiro, exhalo. Descanso, estiro cames. I afluixo les cames i deixo anar. Aquesta potència de cames, aquests quadríceps. Des d'aquí, respirant, tornes a quedar-te a Tadasana. Observo, manica dintre, aguantat, arrelat a la terra, respiro. I des d'aquí, el peu dret està quiet i ens anem en moviment amb el peu esquerre, les mans al maluc o pots tenir-les obertes al costat per donar-te equilibri. Només adient potser seria a les mans al maluc i des d'aquí inspiro, pujo cama esquerra, exhalo, baixo, inspiro, pujo, exhalo, si has de tocar la terra, pots tocar la terra, inspiro amunt, exhalo, inspiro amunt, exhalo, peu en punta amunt, exhalo, fixa la mirada, inspiro, exhalo, inspiro, exhalo. Inspiro, exhalo, inspiro i em quedo darrere. Queda aquí respirant, obre molt la cama de darrere, sent la potència de la cama dreta davant, genoll que ataca una mica el peu en línia i aquí respiro i observa la força, ve sovint espatlles cap endarrere, traient el pit, respirant, quiet aquí. Exhalo, estiro la cama de davant, arrela el peu de darrere i poquet a poquet ens anem estirant a la cama de davant, encarillo, el melic recte, esquena recta, respiro aquí, donant-li flexibilitat a la cama dreta que tens davant, respira. Poquet a poquet la mà dreta baixa a la terra o al peu o la tíbia. I des d'aquí estira la mà esquerra, respiro, observo, quedo aquí respirant. A l'exhalar doblega la cama dreta, la mà esquerra al costat del peu, cama contrària a la cama i giro el peu de darrere i des d'aquí estiro el braç dret al cel. No pugis el cul, baixa'l i respiro aquí. Manica dintre, torsió, exhalo. I vaig a tancar la cama davant, inspiro,
I tanco davant i poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, ens anem pujant amunt a Tadasana. Torno a quedar a Tadasana i observo les plantes dels peus en terra, com la meva respiració torna en equilibri poquet a poquet. Respira. 2 peus arrelats a la terra i des d'aquí observo. Allarga, ombros de les orelles, superimportant sempre créixer des de darrere. I des d'aquí anem al peu esquerre arrelat a la terra, al contrari d'abans. Tornem a portar les mans al maluc, a la cadera. I des d'aquí, fort al core, l'estómac, i inspiro, darrere. Fixa mirada, sense pressa. I inspiro, darrere. I inspiro, darrere. Treballant aquest gluti, darrere. I inspiro, darrere. Inspiro, darrere. Inspiro, exhalo. Inspiro, exhalo. Inspiro, em quedo. Amb el peu molt lluny, recorda, genoll que tapa una mica els dits del peu. Des d'aquí, obrir colzes cap endarrere, traient el pit, respira i observa l'apertura i la força de les teves cames. Exhalo. Giro una mica el peu de darrere, estira la cama davant i allargo cap a la terra des de l'estómac. Allargant, estirant aquesta columna, relaxa les espatlles. Respiro aquí, donant flexibilitat a la cama. I des d'aquí ens anem a Trikonasana, el triangle, el peu espatlla arrelat a la terra. Ups, que bé vull. Peu arrelat, la mà dreta, esquerra, perdó. El peu des del costat, obre l'espatlla. I des d'aquí, allarga cap al cel, donant flexibilitat en aquesta cama esquerra. No te'n vagis endavant, recorda que és de costat. Respiro. Exhalo. Plego la cama i vaig amb la mà dreta, contrària al peu. El peu de darrere gira cap endavant i des d'aquí allargo el braç esquerre cap al cel. Respira, amb cul avall. I exhalo i vaig a genolls al terra. Genolls a terra. I em quedo aquí a Balasana, Sasangasana, afluixa. Afluixo les meves lumbars i afluixo el tercer ull sobre la terra. Respira. I ens anem amb les mans a davant. Allarga les mans a davant, allargo i estiro, front a la terra. Observant la respiració des de molt amunt, des de les clavícules. I inspiro profundament les mans sota les espatlles. Torno a 4 punts a la terra. I des d'aquí el gat cap a dintre, tancant bandes. I inspiro, allargo columna. Exhalo a dintre i eixamplo l'esquena per darrere. Inspiro, allargo. Des d'aquí inspiro profundament, la mà esquerra puja cap a dalt, cap al cel, girant tota l'esquena i a l'exhalar per sota del braç dret, galta dreta a la terra i a poc el braç dret se'n va tocar a l'altra cama si pot i et quedes aquí en torsió respirant. Observa, relaxo l'espatlla esquerra a la terra. Inspiro, torno al centre. Gat, vaca per recuperar aquesta esquena. Gat. Inspiro a vaca, allarga esquena. Malic a dintre. Exhalo, afluixo. Inspiro, allargo. És el braç dret que puja cap al cel, allarga. Vull tocar el cel. Exhalo, mà per sota del braç esquerre, galta dreta al terra.
I des d'aquí la mà esquerra se'n va a tocar l'altra cama o a darrere. I des d'aquí una gran torsió, respira tota la panxa dintre, respirant en torsió de columna, afluixant aquesta espatlla dreta i deixo a terra i torno a Balasana. Respira, porta les mans una a cada ronyó i sent l'energia aquí darrere, com es mou la part de darrere. Inspiro, exhalo. Hi ha un moviment aquí, inspiro, exhalo, donar-li energia a aquests ronyons, superimportant. Que tingui el to, que tingui la potència del ronyó actiu. Respirant profundament. Ens anem amb les mans a la terra i ens anem al perro boca abajo, a Adho Mukha Svanasana. Anem a estirar una cama, anem a estirar l'altra. Estiro les dues i baixo el cap cap a la terra. I estiro les cames. I ens anirem amb la cama dreta amunt. I ara davant a les mans, però el genoll se'n va davant a les mans. Ens quedem aquí, el peu surten fora. Si tens problemes de genolls, com jo, no posis el genoll al peu, en línia amb el genoll. Si tens molta flexibilitat, sí, però si no, millor que surti una mica de fora del teu maluc. Això sí, no estiguis de costat, estàs a sobre del teu maluc. Des d'aquí pots portar els punys a la terra, allargant, respira el cos, sentint aquest nervi ciàtic de la cama dreta que s'estira. Pots portar les mans al genoll i ja a poc anem baixant els avantbraços a la terra, si pots. I finalment, si pots, estiro els braços i me'n vaig amb el cap a la terra, afluixant la cama dreta, el nervi ciàtic. Respiro aquí. Aquí t'hi pots estar temps si està enganxat la cama. Gira el peu de darrere a l'esquerra. Des de les mans a la terra, estira aquesta cama un altre cop cap amunt. Inspiro, exhalo. Adho Mukha Svanasana, doncs aquí estirant. És la cama esquerra que la pugem amunt, allarga. I a l'exhalar és el genoll que va al terra sense picar. Genoll davant a les mans, treu el peu en fora i el peu dret a l'empeny s'estira. Des d'aquí mantenc l'esquena recta, pujo. Tota la força està darrere i si puc vaig pujant poquet a poquet, respiro aquí i a l'exhalar baixo. Els colzes al terra, no tanquis les mans, sempre deixa les mans obertes, igual que les espatlles. I des d'aquí, poquet a poquet, anem baixant el front a la terra, si podem, i allargo. Si no et quedes aquí, no passa res, depèn del teu grau d'enganxada al nervi ciàtic. I respiro aquí, donant flexibilitat en aquesta cadera, aquest maluc. Respiro. I per afluixar, torno a pujar amunt, gires el peu dret de darrere, els dits en flex, i des d'aquí inspiro i surto amb la cama esquerra amunt i les dues plantes dels peus a la terra. Ens anem caminant cap a les mans i des de davant, poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, anem pujant amunt a Tadasana. Tornem a sentir el cos llarg sobre la terra, amb els peus molt ben arrelats. Respiro aquí. Anem a portar el peu a davant, al dret. Tornem a treballar cames. Anem a portar el pes a l'esquerra, darrere, i anem a sentir un altre cop a la cama esquerra que està davant doblegada
I des d'aquí obro braços amunt, respiro, el genoll tapa una mica els dits i a l'exhalar pujo, a poc, les mans ens ajuden i inspiro al cel, baixo, trec a l'aire. I inspiro, pujo, les mans molt obertes ens donen l'energia per pujar i baixar i no caure. I inspiro amunt, exhalo, baixo, inspiro amunt, exhalo, baixo, inspiro amunt, exhalo, baixo, inspiro amunt, exhalo, baixo. I d'aquí, arrela el peu, 90 graus obert, i des d'aquí agafo les mans per darrere, la cama de davant està doblegada, i inspiro, i a l'exhalar baixa el cap i les mans pugen, el cap baixa pel costat del genoll i els braços pugen. Respira, obrim aquesta cama. Exhalo, me'n vaig per sota del genoll, si puc, i m'agafo les mans per darrere i obro la meva espatlla esquerra cap al cel. I deixo anar i descanso. Perro boca abajo, Adho Mukha Svanasana. I torno caminant cap a davant, i poquet a poquet vaig pujant vèrtebra per vèrtebra amunt a Tadasana. Torno a recuperar aquí la força i l'alè. Respiro i afluixo. Observant el treball important de les cames, sobretot la dreta aquest cop. I ara ens anem a equilibrar l'altra cama, la cama esquerra. Anem a portar el peu a la terra i anem a portar el dret cap a darrere. El peu, el genoll que tapa el peu, i inspiro aquí. Exhalo, baixo. I inspiro. Exhalo. I inspiro el cuore fort. I inspiro, pujo. Exhalo, baixo. I inspiro, pujo. Exhalo, plego i baixo. I inspiro, és com una roda que ens va portant a baix. I inspiro, pujo. Exhalo, baixo. Mans obertes. I inspiro. I a l'exhalar, em quedo aquí. Giro el peu, la cadera. Agafo les mans per darrere, trec el pit enfora. I a l'exhalar, baixo per davant del genoll esquerre. Relaxo aquí, el cap penja. I vaig a buscar la mà esquerra per sota i m'enllaço les mans si puc i giro esquena, l'ombro mira cap al cel, de costat. Exhalo, baixo, perro boca abajo i recupero els meus malucs. I inspirant profundament, baixo, aixaturant-me, baixo a terra. I baixo aquí, respiro i descanso. Una mà sobre l'altra, cocodril. Descansa. Observa el batec del teu cor, si el sents. Respirant. Colzes oberts. Asana anti-estrès. Queda't aquí i respira. Sentint l'aire, com creix per darrere la teva esquena, com s'expande. Afluixa la mandíbula, afluixa la boca. Inspirant profundament, respiro els braços en creu. I des d'aquí la cama dreta vol tocar la mà esquerra. Les espatlles no es separen. Exhalo, baixo i pujo l'esquerra que vol tocar la mà dreta.
I exhalo, baixo. Torno a portar les mans a sota del cap. Respiro. I porto les gemmes dels dits a la terra, fora de la teva marfa, cames estancades. I inspiro i pujo amunt, em quedo aquí, respira, relaxa les espatlles. Baixo el braç, el colze a l'ombro cap al costat esquerre. I inspiro, baixo l'ombro esquerre cap al costat dret. I inspiro un cop més, baixo l'ombro. I inspiro, i baixo l'altra espatlla. I inspiro. Exhalo a la terra. Descansa. I poquet a poquet ens anem posant de genolls a la terra. Relaxa les teves lumbars. Obre bé els genolls i baixa tota la panxa i tot el pit a la terra. Respira aquí, afluixant els teus abdominals, donant-li joc a la pelvis. Relaxa el perineu. Esquena plana. I inspiro i recullo, poquet a poquet, tanco cames i ens anem assentant al terra amb les cames a davant. I ens anem a la terra i des de la terra respira aquí amb la planta dels peus al terra i ajusta bé les teves lumbars, tira la pelvis enrere i enganxa't a la terra, respira aquí. Portem els braços amunt, allarga i estira la columna, estira que tota l'esquena toqui totalment la terra, no passa ni una formiga per darrere, aixafa, respira des de molt amunt, des de les clavícules respiro i observo la meva respiració llarga, intensa i sense pressa, respira. Exhalo, baixo al centre i t'agafes un bloc. Agafem un bloc o un coixí o unes mantes, les posem a sota del nostre sacro i poquet a poquet ens anem pujant els braços en creu i les cames les portarem en flex amunt. Allargo tot el que puguis la part de darrere i els braços ben oberts. La barbeta que s'estira cap avall i s'estira les teves cervicals a la terra. Respira aquí, allargant aquests talons a la terra. Exhalo i baixo poquet a poquet. La cama esquerra no toca la terra. I inspiro, pujo amunt. Exhalo, baixo la dreta, no toca la terra. I inspiro amunt. Exhalo. I inspiro. Exhalo, mantén l'estómac fort a dintre. Inspiro. Exhalo. Inspiro. D'aquesta manera les lumbars no fan mal. D'aquesta manera les lumbars estan supercontrolades. I vaig baixant la cama, treballant l'estómac de forma fàcil. Respirant. A l'inspirar pujo i a l'exhalar baixo. Allargo. Allà. Ens quedem aquí, observem si toquem les puntes dels peus. Baixo una miqueta. I exhalo. Toco. Baixo una miqueta. El cap no es mou, només les cames i els braços. Inspiro, obro. Exhalo. Dobleu les cames i queda't aquí amb el suport a darrere, amb una pressió important
a davant, el fetge i el pàncreas, activant els òrgans de davant, relaxo les espatlles i observo. Respira. Obre els teus genolls cap a la terra. Podem treure el bloc de sota o el coixí. Traiem. Tornem a quedar aquí. Amb l'esquena ben enganxada a la terra. Respira. Des de les plantes dels peus a la terra i ajustant totes les lumbars i tota l'esquena que s'enganxa a la terra, anem a un exercici de pranayama. Anem a sentir tota l'esquena en contacte a la terra un altre cop. I des d'aquí, les mans estan a baix, braguet avall. Inspirant profundament, anem pujant les mans que van fent un cercle a la terra fins que arriben a dalt. I a l'exhalar passarà pel canal central molt lent, traient l'aire pel mig del teu cos, pel nadi més important al centre del teu cos. I inspiro, i això és molt lent, molt lent, molt lent. Recorda que la teva respiració et calmarà els teus pensaments, el teu estrès, la teva angoixa, la teva ansietat. I baix. Inspiro el prana, energia vital, omplint els meus pulmons molt lent. Agafa aire molt lent pel nas, mantén a convaca els pulmons ben plens. I a l'exhalar, baixa pel centre traient estrès, angoixa, ansietat i por. Inspiro prana, lent, molt lent, molt lent, molt lent, molt lent. Inspira, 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 retent. Estrès fora i exhala, exhala estrès, exhala angoixa, exhala la por. Inspiro, m'encoratjo, inspiro, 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 inspiro i em sento plena i ple d'energia i retent. Exhalo l'estrès, no el vull, l'angoixa, l'ansietat i les pors fora. Inspiro, inspiro, inspiro i estic viva i soc forta. Inspiro, aguanto i exhalo estrès, angoixa i tota la por que se'n va. Última, inspiro gran, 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 m'empodero, gran, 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 retenc, creixo, observo el ple i exhalo traient tot allò que em molesta, sobretot la por, no tinc por, fora. I l'última quedaràs amb els braços a dalt de tot, inspira, inspira, inspira i queda't aquí respirant tranquil·lament a pulmons molt oberts. L'esquena segueix ben aixafada a la terra.
Respiro. Exhalo, m'abraço les cames al pit, m'abraço els meus genolls i des d'aquí agafo genolls, me'ls emporto al costat dret i el cap cau totalment a l'altre cantó contrari dels genolls i des d'aquí el braç esquerre s'obre per davant de la teva cara i inspiro i a l'exhalar ajusto amb l'espai a la terra un cop més i inspiro una mica dintre, mantén-lo i a l'exhalar et quedes aquí totalment obert a la terra amb aquest pulmó superobert, una mica dintre. El cap s'arrepenja totalment al costat esquerre. Ideal pels teus ronyons, per aquest dolor que tenim de tant estar asseguts. Desperta i dona flexibilitat, amb carinyo, a la teva esquena. Donant flexibilitat a l'última dorsal i la primera lumbar. Que la teva esquena sigui més flexible. Inspiro i torno i recullo genolls al centre. Abraço les cames al centre. Aixeco el cap entre els genolls. Rectifico la meva columna. Exhalo, baixo a la terra. I des d'aquí vaig baixant els genolls cap al costat esquerre, a terra. Agafo, obro bé les espatlles i la mà dreta, inspirant profundament, inspiro i porto el braç que passa per davant, allargant, cap a davant i inspiro, per davant, exhalo, a darrere, inspiro, faig una rodona gran amb la mà, inspiro i giro el cap, i l'última, inspiro gran, faig una rodona amb el braç i mirant la mà me'n vaig a obrir aquesta espatlla. Els genolls estan molt a prop del pit, tot el prop que puguis. I aquí deixo anar el cap, deixo anar la meva espatlla dreta i aquest pulmó que entra aire, inspirant profundament. Inspirant profundament, torno al centre, aixeco cames, allargo, a la sana del bebè, happy baby, obre la teva pelvis i a l'exhalar ens anem amb un respir. Ens quedem aquí en silenci, observant la calma, la quietud, respiro. Relaxa l'esquena, relaxa la teva cara, mantén un somriure interior i afluixa els teus genolls. Observa lo bé que et trobes ara després d'haver mogut tot el cos, d'haver mogut el prana, d'haver regenerat aquest aire dins teu. Observa la teva esquena. Res a veure quan hem començat. Perquè cada vèrtebra té la seva flexibilitat, el seu moviment, perquè cada vèrtebra li entra sang nova i rec sanguini. Perquè
la teva cara ja no està tan tensa, perquè em sento més feliç amb mi, amb el meu jo i amb la vida, perquè em sento forta i amb poder per entomar tot el que em vingui del dia. Perquè sóc forta i vull viure a cada moment i aprendre a poc de tot el que la vida em porta. Perquè ara puc estar assegut o asseguda molta estona perquè he preparat el cos per poder aguantar sense cap esforç. Perquè em sento bé sense pensar apenas res. Perquè els meus pensaments, si venen, se'n van amb l'aigua que els arrossega. La respiració flueix i això em dona tranquil·litat i benestar. I el bo que hi ha en mi, vull veure el bo que hi ha en tu. Namasté.